semifinal del circuit Bancaixa d'Escala i Corda. Arriba el moment de la veritat i per un lloc en la final del dia 13 de març. El trinquet de Pelayo lluitarà de blau i representant a l'Ajuntament de Pedreguer, León i Sarasol segon, contra l'equip de l'Ajuntament de Sueca, que vestís de roig i que integren Rivera i Dani. Sarasol segon arriba després d'haver passat la pigota, segons ha comentat el mateix jugador, a un 60 o un 70%. En la part de l'equip de Rivera i Dani podríem dir que el jugador de Carcaixent, l'Escala Ter, és el menys jugat dels quatre en este trinquet de Pedreguer. En el circuit Bancaixa s'han enfrontat dos vegades en guany aquestes dues formacions. En la primera fase, Rivera i Dani s'imposaven 60-50 a León i Sarasol segon, mentre que a la tercera eren els de Genovés els que guanyaven 60-45 a Rivera i Dani. Amb estos números, evidentment, la igualtat és màxima. L'expectació, com es poden imaginar, també. El trinquet, ahí veiem una imatge de Rivera, comentaven que potser és el que menys està jugat en este trinquet. El trinquet presenta un aspecte immillorable per assistir i presenciar esta partida. I ens acompanya, com és habitual, Freddy. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, arriba la festa de la pilota, ahí veiem el que estava dient jo ara, la imatge del trinquet. Magnífic. El moment de la veritat, el que guanya avui ja estarà en la final del millor campionat de la pilota valenciana. Sí, sí, la veritat és que ara ja va tot, s'ho juguen a una partida després de diversos mesos de competició, els quatre millors equips, i bueno, la veritat que això és el que també vol la gent vol que el jugador s'ho jugui, i jo crec que això fa festa, no? La partida, recorden, va a 60 tantos, els equips deixen iguals a 15, i les galeries, com passa sempre al Bancaixa, però no ve mai malament recordar-ho, estan privades, estan prohibides, per tant, si la pilota va dalt, serà 15 per a l'equip contrari. Cada parella té un feridor. En el cas de l'equip blau, de León i Sarasol, està Pedrito, i per a l'equip roig, Miguelina, i veuen a Pedrito, sempre per sorteig, són els dos feridors oficials, i està tot a punt perquè s'inicia esta primera semifinal del circuit Bancaixa d'Escala i Corda. Pilota a l'aire, estem en joc, en busca un lloc a la final del dia 13 a Pelayo. Faldau Rivera, palma a l'atura Sarasol, ara picat en muralla, ha entrat León de palma allargant-la moltíssim gana al palquer, primer 15. Impressionant, la primera pilotada de León, increïble, li entra de sobre aquí jo del 8 i mig aproximadament i la tira directa dins del palquet. No hi ha algun moment de contemplació, ens ha anat directament fortíssim el res de Genovés. És que un dels jocs on està el 15 en este trinquet és aquell palquer que, si no és que sigui fàcil enviar-la, però si té la mesura presa es poden fer molts 15. Sí, com tu molt bé has dit, és una pegada tècnica, però n'hi ha molt d'espai, perquè la graderia és prou alta i n'hi ha una paret prou gran, i ahir pegant aquesta paret n'hi ha un bon fora, la pilota que és jugar-se alta i medida. Però n'hi ha molt de 15. Dani, bo de braç, entregada de palma, la pilota va a l'escala, allà l'espera Rivera, agafa l'aire, la bolera de Sarasol, toca la tela metàl·lica lateral, es fa rere Dani, altra vegada la bolera buscant el palquer de Sarasol, arriba muralla, no ha pogut Rivera despegar-la de la paret. Sí, pilota l'ha jugat, li ha tancat molt bé Sarasol. 30 neta a favor de l'equip blau. Sarasol, que encara que eixia de la pigota, com tu dius, però Dani, que és el seu contrari avui dia, que el dijous va fer una gran partida i jugant moltíssim. Evidentment, ara és on s'ha de posar tot l'esforç i tot el bon joc de cada pilotari. Estan jugant-se el pas a la final i així no valen les errades. Uf, que barbaritat, que facilitat. Està fent-ho molt bé Sarasol, està buscant molt bé l'altura. Este trinquet és un trinquet que, buscant l'altura del sostre, pot entrar en aquest palquet, que encara que sí que ho té, com podem veure. Jo crec que ahir s'enganya un poc, i ahir busca altura. Busca altura i va directe a dir. Amb això no tirar-li tan fort, és buscar l'altura. Els blaus, que han eixit totalment concentrats, val net per ells, des del rest, el rebot. Col·loca el cos León, braç enrere, colpeja, pilota a l'escala. Com si fes el dau, però des del 2 i mig 3, Rivera la pica
A la careta la buscava, però estava molt atents a la sola, esperant la pedra, posar-la a l'altre costat. Nadani, refilant corda, però quina pilota ha tornat. El mitjer de Genovés, especialitat de la casa. Aquestes pilotes només boten, que són complicadíssimes. Sí. I com posa la massa a sol, i com si tinguera un guant. Sí, la passa en una facilitat increïble. Anem a veure dos mitjers així, que podien ser els dos que més millor estan ara en la nòmina professional. I molt bé, León, torna a buscar el palquet. Han trobat el palquet molt fàcil, molt fàcil. El primer xoc és un xoc més de tanteig i a veure i a provar forces i buscar el trinquet. I estan trobant el palquet en una facilitat impressionant, eh? Bé, encara entrant a molta gent. Mira, Joan Pasqual Llobell entrava, és president de la federació. Està ben esperant que acabara el joc, el primer d'esta semifinal. Moltíssima gent incorporant-se encara al trinquet. 20-15 a favor dels blaus. Que han eixit com una moto. I han fet en net el primer parcial de la partida. Que bé l'ha tirat i que perfecta, eh? Cau pràcticament recta. Sí, i és la pegada, perquè cada trinquet és un món, en tinguis que este aquest suar més recta, i en este tens que bombejar-lo un poc. Si li peguen recta, pot pegar la paret i tornar a entrar. Molt bé, també, ara. Molt bé, molt bé. Després d'un dau molt fort, ara, de León, que bé l'ha tret, l'ha jugat en la mà i l'ha tret cara a la muralla del palquet, eh? Que no se ho esperaven, també. El més fàcil en aquesta pilotada és buscar-la cara a l'escala. Ara estem mal net per a Rojos, en el segon joc. Està donant-se la situació contrària al primer. Des del rest, els blaus han guanyat en blanc. De moment, els rojos porten el mateix camí. El bo de braç de Rivera. També llarguíssim. Entrarà del rebot. León s'avança a Dani. Serà sol i la pot llevar al mitger de Benavites. El rebot de Rivera. Juga alta per llevar-la al mitger de Genovés. I buscar el poguet. Estan fent, jo crec que l'estratègia de les dues la tenen molt clara. Aquesta és l'arma secreta, eh? Dani tractava de passar aquesta pilota arrimada a muralles molt complicada, perquè venia molt forta. Sí. De ser col, que el jugador s'amaga en l'esquerra, es defen en l'esquerra. Ahí ve la repetició, es descarrega. Descarrega per dalt, fortíssima. Va molt forta i no té temps per a posar el braç per damunt del cap. Toca el sostre. Sí, i ha entrat. I 15. Ha entrat, trenca el 15. Ve l'equip roig. Estem 20-20. Igualtat, de moment, a tot en esta primera semifinal del circuit Bancaixa Escala i Corda, diumenge que ve, des de Guadassuar, ens oferirem la segona semifinal, donar d'eixir el segon equip a la final de Pelayo, entre dos trios, el de Mesquita, Tato i Canari, i Cervera, Boro i Oñate. Tot i que Rivera i Dani han mostrat durant tot el campionat molta regularitat, la veritat que fer un pronòstic avui o atrevir-se a... No. Avui la partida és molt igualada, eh? És més, d'eixida molta gent estava pensant que León i Sassol II eren els favorits, eh? Sinó que no n'hi ha res clar. Acaba de fer una falta que no comptabilitza. La primera del joc. No compta, la segona seria 15. Té l'equip que està al dau. Rivera s'avança, Serasol, torna a buscar el palquet. Es queda curt. De la segona oportunitat, Serasol. Busca i dins. Ara sí, perfecte. Que fàcil, està fent-ho. Rivera no ha pogut llevar-la, si no la lleva ja té problemes. Mal, sí, perquè ja ha jugat amb molta dificultat i clar, ha fet el que ha pogut. I veiem com se col·loca baix d'ella, busca altura. Inapel·lable. Ben fet ara per part de... Tindrà feina avui el parador de pilotes, eh? Sí. Ben fet la pilota ara per part de Rivera, ha fet un bo de braç molt llarga. Este, el rest, esta paret del rest, no està esquadra perfectament, entra un poc cap a dins i el rebot el fa algo diferent. A 500, Serasol la busca altra vegada, encarant-se cap al palquet. Està a punt de trobar-lo, pràcticament de seure damunt de la muralleta del palquet. Rivera, que puja ara! I quasi la juga, eh? Dalt d'esta muralleta, ha jugat un colp poc ortodox, però... Ahir n'hi ha perill, perquè jugar-la de dalt... Està desequilibrat. Sí, sí. Pujat a la muralleta, que es veu al fons, al palquet.
prendre altura, però 30 i 15 a favor dels blaus. A pica de muralla. Aquesta serà sol per aturar-la. Uf, que bé. Dani. Quina pilota. Acaba de fer Dani ara. Perfecte. Està en punt de tirar-li Sarasol segon, però ni s'ha atrevit ell. Mira que Sarasol segon té, podria tindre l'esquerra a l'aire més bonica i més fàcil de tota la nòmina professional de mitgers. Bé, venia com un coet, eh? Però ahir veiem que l'ha dibuixada cara a la paret. Anava a tirar-li, però li ha tocat la paret, li ha tancat massa. A dos, bo de braç de León, li entra de voler a Rivera, la pica de muralla, amb l'esquerra ara per dalt. El rest de Genovès queda una mica curta, torna a carregar. Dani serà sol amb problemes, però l'ha pogut col·locar a l'altra part. Ara sí. L'ha tratat a l'esquerra, Dani. Toca molt bé, l'havia tocat molt bé serà sol. La tenia a l'esquerra i ha pogut donar-li massa fort. La pilota estava jugant la caixa dalt del primer escaló, el qual tenia alguna dificultat. Val i 30 per els blaus. El rebut. No ha pogut. Li ha caigut la pilota. Recte, sí. I ha caigut ràpidament cap al terra. I l'ha caigut recte, que és el que diem, el Trinquet té la paret. L'últim tram, l'últim metre i mig. Els últims 3 metres aproximadament estan fora d'esquadra, no, i tanca un poc més, no? I tens això que gravar-ho en el cap, si no, no tens mal. A dos. Pilota que anirà a dos parets al rebot. Molt bé, ara veiem, eh? Alçada un pam de terra, li s'havia anat de la mà, però ha estat molt ràpid. L'escala a terra de Genovès. Carrega Dani. Altra vegada, un altre rebot més. Sí, i la torna a passar. No ha passat. No ha passat. El 15 per a Rojos. L'avantatge per ells és de tercer joc. Val i 30, Dani. Està apretant de valent. Sí. Estan a punt de trencar. Podien trencar el joc del rest dels blaus. L'encaixa que tant Dani com Sarasol com Rivera l'han guanyat. León ha estat subcampió l'any 2001. Uf, és que Rivera, si estan fent-li el dau, no li lleven un xoc per dalt. Rivera pot fer molt de dau ahir. Està, a més, l'he vist la pilota prou per dalt a Rivera. Eh? Molt bé, León. Molt llarguíssim de León. Es fa Rivera per jugar de bolera. La bolera també de Sarasol. Dani és el que reculava. Bolera, intercanvi entre dos mitgers. Uf, que bé. Molt bé, i l'esquerra de Sarasol. Esquerra, és elegant, i comentava Freddy. Que barbaritat, eh, Rivera. Que bé, León. La pilotada que volia acabar amb el 15. Sí, se l'havia xugat ara Dani i se l'ha anat per baix, eh? Aplaudiments del públic. Hi ha gana de pilota, els jugadors estan 100%. Veiem els quatre jugadors, jo els veig molt bé, de xoc. Veiem quan la xuga forçada, a més, puc fer la llarga. Hi ha hagut molt de mèrit en este 15. Ahí dona fort. Se sol sempre encarant-se la muralla i el palquet ahir deixen eixit. Nota l'escala. Li ve damunt a Rivera, que ha de jugar de palma. S'encara el palquet Sarasol. Li s'havia obert una mica, però sí, ha aconseguit buscar la porteta i posar en perill, en dificultats, a Rivera. No sabem de què estarà queixant-se. Sí, està parlant del xutxer. Alguna pilota que no... Sí, estava... No sé si s'ha d'amunt del públic que hi hagi. Rivera està... L'ha xugat a volea i segurament, a lo millor, pues, el Pizarro, que està allí, i tal, pues, no ha pogut... Ha molestat un poc. Els dos primers jocs que han estat senzills des del res per a Roig i per als blaus, este tercer està ja molt igualat. Ahí va, veiem com va... Pastor. Estem en la repetició. Rivera, aquesta jugada és la que es queixa, crec. Té por. No sembla que l'esca molesta molt, però sí que ara, està pendent d'ell. No estem veient-ho ara, però en la part de... A veure com torna el jutge, no estem veient-ho. Ahir veiem el jutge aparèixer ara. Ha anat a la posició del dau. Ara reprèn el joc. Per dalt, pilota ben mig del Trinquet, de Rivera, de palma, molt prop del terra, l'alça Sarasol. Dani apretant-la, a l'esquerra, León. L'escala, bo de braç, a mitja mà enronar, perquè l'ha vingut amb una Rivera, la pilota queda fluixa, busca l'altura. L'ha corregut massa la mà. Sarasol, se li ha obert una mica, el suficient. Que bé, Rivera. Quina pilotada, seria jugat ara el de Carcaixent. Defensant-se
com pot. Sarasol ara ha trencat la pilota en la muralla, ha fet un estrany. Sí. Ha fet un estrany. Un estrany en la paret, sí. Tornem a estar a dos. Hem tingut tres vals per costat. Ja la torna com pot, ja. La torna a girar sempre, toca a la paret i damunt fa un estrany a la paret. Sí. S'ha obert moltíssim, aquesta pilota. Que bé la juga, també. Muralla careta a l'esquerra de... El mitjà de Benavites, per dalt, bo de braç del León, allargant-la cap a la muralla, s'ha de fer a Rivera, toca el sostre, la pilota estarà parada perquè ha anat abans del 6, i ahir automàticament queda parada. Jugarà León a l'aire. Imaginem buscant... Sí, buscant l'altura. El palquet per acabar el 15. L'altura i la tela. Ja va, l'escaleta de Genovés. No, pues no, la juga no més recta. No ha buscat altura, i ahir es... ahir se podia haver enganyat un poc. Ara sí que busca altura. I ara sí que l'acaba. A la segona tentativa, sí. Amb l'esquerra per dalt, demostrant el gran arsenal de cols que té este jugador amb una i altra mà. Sí, jugador... I el 15 per els blaus. Té bragueta de dreta, jugant la dreta, ho podem veure, i a més d'un escarri increïble. La juga... No la juga mal, la juga prou bé, però Rivera el braç avui per dalt el té prou bé i defensa molt bé el palquet. Falta de Pedrito. Estem a dos. Per dalt, Rivera. Pilota va molt alta, anirà directament al rebot. León també busca l'altura, se li ha obert. Ai, li ha tancat. Ha vingut el cos a Rivera, però l'ha jugada molt bé. Arrimada la careta. De Palma, León. Ara, intercanvi de cols en terrest, entra en acció Sarasol, la pilota s'ha anat cap amunt, ha tingut sort ara perquè ha tocat amb el sostre i ha caigut com una deixada morta. Ha caigut morta, sí. Li ha, mira cap amunt, Sarasol segon, li ha pegat el sostre, ha baixat recte i ha fet el 15. Tan peleant és de soc, eh? Val 30 peres blaus. Ja hem comptabilitzat 9 vals, 5 peres blaus, 4 peres rojos. Molt bé, Rivera, quin dalt. Perfecte, i molt bé també, León. Ja baixava recta, però ara està molt en ella, León, de Palma, serà el segon. Carrega Dani al públic. Que bé la juga Dani, no ha tingut pas de fer-ho. Està en joc la pilota, ha topat amb un espectador, però ha quedat morta. La penja, serà el segon per aconseguir el 15 i el joc. 25 per 20. Molt llarg i molt disputat ja aquest tercer joc. Van canviant de pista l'equip blau i l'equip roig. Veiem un aspecte de ese trinquet de Pedreguer. Totalment. Estem gaudint i encara entra gent d'esta primera semifinal del circuit Bancaixa d'Escala i Corda. Dona gust veure un trinquet amb aquest aspecte. Rivera encara està discutint amb el jutge. Sí, no crec que li convinga... No, però ell es creix en aquestes disputes. Ell és un jugador el seu geni, de sang calenta. Però val la pena estar centrat en el que ha d'estar. Sí, sí, devia de centrar-se, però ell és així, ell té un caràcter així... És molt temperamental i ell juga en calent, no? I sap jugar en aquesta situació. Està molt habituat a parlar i xillar i això, doncs, bueno... També és positiu per ell, ja sé. Ha passat llepant la corda a la pilota de Dani. Que bé, Dani, que bé, Dani. Que ha trobat amb moltíssima facilitat el palquet. Quinzeneta, peres, rojos. Dani, possiblement un dels millors o el millor jugador en la fase regular, un dels més destacats, si no almenys, del circuit Bancaixa Escala i Corda. El rebot recte juga León, ara Rivera és el que ha de jugar de rebot de col. Molt bé també Rivera, com la... Encara perfectament al parquet, però León la coneix perfectament, la deixa que bota en la muralleta, pilota molt arrimada a la muralla i en 15 per a Rojos. Dani, l'ha feta perfecta, no ha eixit la pilota de la paret per a res. L'ha pegat, s'ha quedat enganxada. Sí, com si s'haguera quedat pegada per la paret, sí. Pareixia que estiguera cosida, se la sol. Volia separar-la, però... I bé... S'ha quedat totalment pegada a la paret. Sí, sí.
Le fa un globet, han intentat llevar-li la Rivera. Rivera el pas per dalt, avui el té bé. Sí, el té bé i l'acaba, eh? El té bé i l'acaba, eh? Rivera i també no... que s'ha encarat sí. directament Valnet, sí. Pere Rojos, que fins al moment... Rivera té un braç per dalt. Des del que... rest estan molt i molt còmodes. Sí. Primer joc, els blocs han fet un 15. De moment en este... que no han pogut submarcar pels blaus. Topa a la part dalt de la muralla, abans que comença la tela metàl·lica. La juga molt llarga, però recta per mig del trinquer. Rivera ha de córrer darrere d'ella. León, que ara té temps per a penjar-la, però ja s'encara Dani, que està trobant... Sí, està trobant el palquet, amunt tocant la paret. Clarament. Perfecte, eh? El palquet. Molt fàcil, estan fet això. Va corrent Dani. Tant ganes. Joc en net. Pere Rojos, 25 per 25. I han jugat dos parcials des del rest, l'equip roig, els blaus només han pogut fer un 15. Sí, sí, estan peleant, anem a veure. I pràcticament sense intercanvi de pilotes, ràpidament. Sí, sí, han trobat... Tant Dani com Esteve Amé han estat trobant el palquet. El palquet molt bé. Jo penso que és 4, però el Rojos encara més, sí. El segon també entra de Palma Rivera a la bolera del mitger, topa amb la tela metàl·lica lateral. Encara té temps de situar-s'hi, colpejar, bombejant la Rivera. Allà juga el rebot clar de León, topa a Muralla, careta, pilota recta de Rivera. Vol jugar-la a Muralla, careta altra vegada a Sarasol, està atent Rivera, pilota que va directament a l'escala. Està parada. I León que buscarà... El palquet. El palquet, acaba el 15, ara està més darrere que en el col d'abans. Ara sí que... Ara sí que busca agarrar l'altura. I no, ha llepat un pel·lí la part de fora del palquet, perquè encara la podia haver xuat, encara que pegui la part de darrere, si és fora del palquet. Com que comentàvem, si pegues molt fort d'una altura, torna el trinc a la pilota. Per això tens que fer un colp de globet, no fort a cara al palquet, sinó és amb més força encara. L'equip de Peres Blaus, Verdal, León, s'avança Dani, carrega, el de Benavites, ara el rebot també ha fet un estrany. Ahir va al recte, és que arriba fins a meitat muralla, el que és el rebot, mig, està fora d'esquadra el primer i l'altre se'n va de normal, ahir veiem... Ella es fica a la banda esquerra i la pilota l'is. De tota manera, pensa que també ha sigut l'efecte que li ha donat Dani. Dani li ha donat un efecte molt de dalt cap a baix, quasi com si fos, no d'esquerra, però quasi. I això depèn molt també de l'efecte que li dones en la mà i el que després fas en el rebot o en el piso. El rebot, León. Molt bé, León. Barrere Dani. Un rebot més. Per al de Genovés. Arriba Muralla, Rivera està funcionant-li molt bé el braç de bolera. La busca Dani per apretar-la, juga recta, careta. Molt bé, que Sarasol, quina pilota passa. Sarasol, ara la de Dani Franca per acabar el 15. La pilotada fortíssima de Dani. Perfecte, eh? El ve molt sencer, el jugador de Benavites, corrent, amb moltes ganes. Fa molt fàcil, està en el millor moment de la seva carrera, amb molta diferència. I damunt podria ser avui en dia el jugador de més en forma que n'hi ha com a mitger. Quan té la pilota xina plantada, ja ho han vist, pràcticament 15. Sí, sí, sí. Li ha trencat ara la ferida a Pedrito, que tenia una falta, però ha entrat dins del dau. I ha sigut 15 d'ell. 15, estem a 2. Els blaus sí que estan patint més des de la posició del res per adjudicar-se els jocs. Que bé, Rivera. De Rivera. Comença a votar Sarasol. Es torna a posicionar per a defensar la pilota que enviava Dani. Torna a carregar Dani. Bolera de Sarasol. Ara serà Rivera el que li entra per dalt. Allarga moltíssim. S'ha de fer darrere el mitger de Genovés. El minut de Sarasol jugant a l'escala defensant com si fes el dau Rivera. La pica contra la tela metàl·lica. La pilota és prou recta. Vota cap amunt. Uf, ara sí. Quina pilotada de León. Ara li ha pintat el rebot. Ha buscat altura. I amb moltíssima facilitat, directament, el pou que hi ha en el dau. I ben com alça la pilota quan topa en la part de la paret, com ix cap a dalt. Perfecta, eh? Fortíssima, perfecta i directa al poquet. Val i 30 peres blaus.
ha de modificar la posició per a jugar la Ribera, la pica contra la muralla, se la troba damunt de Palma on pot, León, pilotada fortíssima de Dani, preixa esquerra, magnífica de Sarasol, pilota que va a la muralla, torna així com abans, recta, León que es col·locava el mateix col que abans, Peoli així recta, i més o menys s'ha quedat en la mateixa posició, a dos. Això de dalt a baix, i la pilota baixa com una exhalació quan toca el rebot, i a més tancant-se, i tot i que, com comentàvem, el rebot sempre tira, té tendència a anar-se encara a la muralla, per estar un peliu fora d'esquadra. Ui, que bé ara, que bé Sarasol, que fàcil ho acaba de fer també. Avantatge per als blaus. Hi ha tanta qualitat en aquests jugadors. Sí, sí, que fa molt fàcil, eh? Qualsevol pilota que queda una miqueta pintadeta, una miqueta bona, sí, sí. El 15 ja el tenim pràcticament acabat. No és gens fàcil, no és gens fàcil. I evidentment això, com ja hem comentat moltes vegades, una de almenys personalment opini que una de les virtuts del bancaixa és el fet de al tindre les galeries privades s'han de pegar molts cols per a passar-la. Sí, sí. Però evidentment però així sí, estan trobant... El que te'l trobem molt fàcil. Ai, ai, ai. No, no. Ara se n'han eixit. Buscava altra vegada el paquet Sarasol, que es torna a encarar des de l'escala. Toca la muralla, aquí ve Dani. Que bé, Dani. Amb l'esquerra ara, Sarasol penjant-la. Quina pilota acaba de jugar. Quina pilotada del mitjer de Genovés. Impressionant. Anava arribada a la muralla. Dani l'havia tornada molt bé. Sí, era complicada sí. I havia picat de muralla. I com la jugada de Palma, a mi sí cop que jo no me n'hauria de cullera. Sí. Darrere avant. L'alça moltíssim. És la copa anterior, que toca ja la moreta lateral. Sí, ahí la xuga de volea en primer. Des d'ahir torna a buscar el palquet. Sí. Pica de muralla, la juga molt bé Dani, perquè li havia canviat la direcció. Sí, li canvia la direcció i li la tanca molt ben tancada. I ahir ve Messi Col, magnífic, arrere avant i per amunt, amb tota la intenció del món. Sí, sí, sí. I ve Messi també com està, com si caiguera aigua per empomar-la. Perfecte. 15 i joc, Peres Blaus, 30-25. Continuem amb la tònica que s'ha encetat des del principi de la partida. I estan els dos equips fent el seu joc des del rest. Els rojos amb més facilitat. De moment, com hem dit, dos jocs que han estat en aquesta posició només han permès que els blaus feien un 15. Però els blaus també continuen mantenint el seu rest. Les expectatives que s'havien alçat davant la partida van complint-se totes, igualtat, bon joc i, sobretot, incertesa davant del que va passar en el que queda encara de partida, que és molt. Sí, sí, la veritat és que encara queda molt, partida molt igualada, però com tu molt bé dius, són equips, queden els quatre equips ara que han demostrat que estan millor per a jugar damunt una competició molt llarga, que els jugadors estan preparant-se molts mesos per a ella i això fa pues, que, bueno, pues, que la qualitat tinga que eixir, no? Ara tengo mala sort. La pilota de Ribera l'havia alçat moltíssim. Jugant molt bé i a més molt bé. Encarant-se clarament al palquet, però ha topat amb un dels focus que n'hi ha dalt del sostre. Sí. I esta vegada ha tornat cap al seu camp. Per tant, el 15 per als blaus. Pilota molt ben dirigida, que hauria pogut inclús ser 15 d'ell. La tela metàl·lica que cobreix el trinquet. Una de les lampres que ja dalt ha topat. Dani, de Palma, Sarasol, pilota molt llarga, que va a col. Ribera la juga recta, per mig del trinquet. La defensa Sarasol contra la muralla del públic. Ara el bo de braç del de Carcaixent, la pilota va a l'escala. Lix, al mig del trinquet a León. Allà va el de Genovés, muralla careta, quina pilotada havia jugat, però que sí, bé. Que bé l'ha passat Ribera. Ribera era molt complicat, li venia del cos i la jugada de Bragueta. Ara li ve a la mà contrària. Molt bé, Ribera, també. Amb l'esquerra, s'avança Sarasol per jugar contra la muralla, defensant-se. Ribera està patint ara, moltíssim, Ribera. Encara d'ell. Ha jugat molts cols i molt difícils. La llarga, recupera l'alè, l'equip roig. Carrega León, es fa rere Dani. Abaixa, arrimant-la a la corda. De Palma, Sarasol, torna a carregar Dani. I ara sí, s'encara. Palquet. I l'acaba Dani, que està ben evitant-lo en tot el 15. Havia jugat repetides ocasions. L'ha tocat dos vegades Ribera, a la segona el 15. I la segona pilotada l'ha acabat. Ribera ha defensat molt bé molt este 15. Bé, eh? Molt bé, en les dues mans, de moltes maneres. Un jugat... rebot a mà canviada, després sí. L'ha vingut amunt de la treta. De diverses formes han anat defensant-se fins que Dani ha tingut la seva oportunitat i ha pogut acabar el 15. Com tu me'l veies a la segona pilota, per la primera... El pillava està fora de xoc, eh? Era un espectador de luxe en el moment que ha entrat en joc. 15 acabat.
penja sí. León, es fa rere Dani. Això no se la pot fer a Dani. Ja ho hem vist que no. A Dani no se li pot fer. Vol fer la llarga, l'ha marrotat un poc, no l'ha tancat la pilota. Volia que la passar-la a Rivera, però no més t'enganyes un poquet, com podem veure, fent-se arrere del 8 o 8 i mig aproximadament, la pilota la tira dins amb molta facilitat. Evidentment això també posa pressió als blaus, perquè saps que no pots fer cols fàcils, t'has d'arriscar una mica més a cada col. Perquè tenim de Dani, com està? Sí. Bodebràs de Sarasol, Dani tractava de posar-se, però no ha pogut. Rivera, Rivera està rapidíssim. Molt bé, també, sí, molt bé. Pilota li pega al cantoner, pràcticament. S'avança Sarasol, carrega la muralla, l'Iix, toca el tamborí. Això és aire. Que bé, Rivera. Rivera. Mira, acaba d'eixir la pilota, l'Iix, per fora. És el que comentàvem abans, ha de jugar recta. I el 15, Peres Blaus, estem a 2. Quin espectacle sí. que estem vivint, sent el trinquer de Pedreguer. De Rivera, que bé l'havia tirat dins, eh? Un poquet fort, el que parlàvem. Ahir l'eixit al topar sí. dalt, l'eixit dins del trinquet altra vegada, pilota en joc. I León la tanca molt bé, i ahir se fa l'ànim a jugar-la Dani, la veritat que pillava el peu canviat, sí, pensa arrere. Pensava que l'eixia la deta, després s'ha tingut la pilota a contrapeu. L'havia fet molt bé, León, eh? A dos, León ara s'apoya en la muralla del públic. Pilota que va a l'escala. Va la xafar en l'esquerra per dalt, si pilota porta molt de veneno. Fortíssima. Molt bé Rivera a l'aire. Pilota de palma de Rivera. S'ha de fer darrere per recuperar la seva posició. Uf. León, quin dau! Que bé Rivera també acaba de passar la pilota, un dau una escala perfecta de León, eh? Rivera està inconmensurable, eh? Sí. Està tornant a tot. Ja va Dani. Ui, Dani, no l'acaba de tancar ara. Serà sol, la pot llevar al mitger. Li entra molt Rivera. Bé, Dani, també. I Rivera, molt bé. Sarasol torna a carregar. Altra vegada Rivera. Rivera i tancada, eh? Paret. I ara se ficarà Dani, que l'intentarà. Dani insistís al mateix joc. Sarasol defensant-se. Ha hagut de recular. I el que s'ha hagut de defensar ha estat Dani. Carrega León a l'esquerra. Altra vegada Dani penjant-la. Baixa Sarasol, que ara buscava fer-se avant. Li entra de Bodebràs. Per dalt, a l'esquerra, León. La bolera de Dani, la pilota va. Quin 15 més bonic, eh? Ha tocat la paret del rest. I el 15, Pere Rojos, val i 30. La gent es trenca les mans. Impressionant, impressionant. Va fer un 15 el que està costant ja, eh? Ara ja també estan patint de Rojos en el xoc del rest, eh? És que estem veient que no hi ha... No és que no hi ha errades, sinó que pilotes que... Podria dir que són 3 quarts de 15, estan tornant-se. He vist a Rivera que ho està passant tot. Sí, Rivera està perfecte. Si Rivera ho passa tot, sí, el Rojos tenia moltes opcions. Sí, perquè Dani està molt bé també, però és que estem més gent a un León també que està perfecte, que està fent molt bé el dau, que l'esquerra per dalt li funciona, i un Sarasol que jo el veig també, que bueno, com si no haguera passat la picota ni res, vull dir que està quasi al 100%, no? Anem a veure també el que dona de si la partida, perquè el cansament té que entrar, no? I d'alguna manera cada un dona una resposta, el seu cos dona una resposta a que quan la partida es fa llarga, eh? Dani, la pilota que toca el sostre. Ja va a l'escala. El més jove de tots és León, nascut l'any 78, té 26 anys. Rivera i Dani en tenen 30, el més veterà serà sol segon. Pilota que ve Dani, que ve Dani. Pilota amb molta alçada, a la porta d'entrada al trinquet. 15 i joc, Pere Rojos, que en aquesta ocasió sí que no l'han sumat amb facilitat. I han patit, han patit. Han hagut de patir també. 30 per 30. Arribem a la meitat de la partida. Anem a 60 tantos. De moment, tant Sueca com Pedreguer han fet els seus jocs des de la posició del rest. Cada trinquet és un món. Normalment, si fas el dau, hauries de tindre un poc d'avantatge perquè fas el primer col. Sí, la pilota més forta. Però, clar, així estem veient que com que el palquet estan tots molt inspirats per a ficar-les dins. Sí, sí, i a més que la fiquen amb molta facilitat. És un palquet que, com reunim, estem parlant, n'hi ha que tirar-la d'una determinada manera. És un colp... Xina bombejat i no és fàcil de fer, però clar, quan li agarres el punt i aquests jugadors el tenen totalment agarrat, doncs clar, la pilota, ahir n'hi ha molt de 15, no? La pilota que l'han canviat,
Sí. Estava Rivera aprovant-la, ara la passada a León i Serasol. Sí, fan bé perquè estan fent el xoc de rest i el que mana de la pilota és el del Dau. A on si canvia la sort. El Dau té que intentar buscar el que siga per a trencar el joc. Sabent que ho té mal, no? Entonces, el canvi de pilota, pues, sí, pot descol·locar potser sí. L'altre equip, sí. Faig el vot una mica diferent. És una bona tàctica, la de canviar pilota, inclús cada 15 o cada dos 15. El Dau, penjat de Rivera, es fa rere Serasol. Dani, carregant-la, només bota, Serasol. Dani, la rema muralla, anirà al rebot. Lix, raite! Altra vegada. Sí, l'està jugant-la molt de dalt per a baix, la pilota, damunt que el... Que està deixant la... recte, sí. Està rodant-li la mà. Le corre molt bé la mà i damunt, com parlem, el rebot no està a l'esquadra del tot, llavors no roda. I està enganyant-se un poquet ahí també. León encara no... Sí. Ahir volia tornar-la de manera inverosímil, però no ha pogut ser. Molt bé, ara... Allà va Serasol. És el sol que s'ha atacant ara. Però Rivera, ficat al costat del palquet. Ara és Dani. Tira preta, torna Serasol, la pilota que se li va molt alta. I s'ha anat dalt, eh? S'ha anat a la galeria. Sí. I 15, i la primera pilota que se'n va, i 15 rots. Situació de perill, peres blaus, 30 neta. Per l'equip roig. Per l'Ajuntament de Sueca. De moment el canvi de pilota que li ha anat bé a este jugador, Rivera, i a Dani. La penjadeta, prou per a poder llevar-li-la a Serasol. Carrega Dani. Serasol és Ferrere. Sí, ara... Ara és Rivera. Però bé, està defensant Rivera de volea. El que té els peus ficats al parquet. Però ara impossible ja, ara impossible ja. A la segon no. 30 i 15. Que brau és aquest jugador. Veiem Serasol com volíem dir. Això és el que volia llevar. Que brau és. Quin luxe poder veure un jugador d'aquesta qualitat. Tres vegades guanyadors del Bancaixa. Quin luxe. Jugador que ho té tot. Juga... Pilota sempre intenció, però aquesta esquerra per dalt que té de quant en quant pilotes, de 15 dels contraris, això és... La gent la torna... S'alcen, és com se la pot dir, és una pilotada impressionant. Uf, molt bé. Va jugar León de Palma. Bo de braç de León. Està una mica en el rebot. Sí, se li tanca molt la pilota. Però està passant ara tot, eh? Molt bé l'ha tancat. Complicada, bé, molt de braç. I molt bé també ara. Amb l'esquerra de León, la pilota passa plorant, s'avança Rivera. No l'havia vista molt bé, l'ha de jugar de Palma. La defensa Serasol, muralla del públic, però ha estat el 15. Sí, ha sigut 15 per a Rojos. Val, i 15 per a Rojos, primera oportunitat que hi ha per a trencar la dinàmica de la partida i sumar des del Dau. I això pot ser molt important. Sí, sí, anem a veure perquè... Les partides estan igualades, quan algú aconseguís trencar... Ai, falta de Rivera, que no val. Està buscant... Pedrito ha tocat per baix de la línia, que ja... Està buscant molt la línia, està, molt. Està molt apretant-lo en el saque. La línia, si toca baix, és falta. Molt bé el Dau de Rivera. León, la pilota que va a col. Lix alta, va a l'escala, té temps de pensar i jugar amb tranquil·litat el de Carcaixent. León buscava alçada, va buscar el palquet, ha tocat a la tela metàl·lica de Palma. Rivera contra la muralla del públic, Serasol. Dani entra amb força, carrega Serasol. Altra vegada Dani. Quina pilota, ahí està la pilota d'esquerra. Ai, ai, ai. Ara Dani ha estat a punt d'anar-se'n dalt, però no. Molt bé, León, pilota recta. I Rivera perfecta, eh? A l'esquerra de Serasol. I l'esquerra de Serasol és la que salva totes les situacions. Defensant el León, que tenia que recuperar la seva posició. Que bé està trobant Rivera la muralleta per allevar-li sempre la pilota a Serasol. Pilota recta. Molt bé, León, ara sí, ara ha fet una força i que bé. A un pam de terra, baixava recta i molt ràpida. Ai, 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 ai. No, encara es contra. Està en joc. Ha votat i l'ha canviat una mica la direcció a Rivera. El Bodebras deixi molt fort. Molt bé, León, eh? Juga amb l'esquerra. Dani carrega. Ara Serasol la pot aturar. Li entra Rivera.
Sarasol buscant la muralla. Saqueta oberta, Dani Chimay a la careta. Ui, estan jugant a pilota, estan jugant a pilota moltíssim. De 15, és molt important. Pilota recta. León toca muralla, li entra de palma a Dani, torna a carregar sobre la muralla, amb l'esquerra León. Dani li senyala a Rivera, però on va? Juga Sarasol, la pilota penjadeta. Perfecte, perfecte. Val i 30, encara a favor de Rojos. Quin 15. Quin 15. Els 15 que fan afició. Sí, sí, que bé l'acabat. Ja n'ha vist més d'un. Quan t'ha tingut l'oportunitat, Sarasol. Respirant, prenent talè. Sí. Perquè ja em dirà si em pega cols. Ahir la juga fortíssima, que s'ha de que amagar. Quasi se'n porta el cap per davant. Sí. I ahir ell salva la situació, sí, perquè... en l'esquerra màgica. La que tant t'agrada. Sí, sí. Quina mestria té per a... Sí, com si la tinguera a la mà. En pilotes, com si... Portant la raqueta. Jo crec que li busca la mà, té algo. Un imant. Sí. És el que comentem, dels grans jugadors que... Fan cols que la televisió, a 6 sentats, es fa pensar que són fàcils. Sí. I que són molt complicats d'executar, com este que acaba de fer-se la sol per a posar-ne la 2. A 2. Han solventat una difícil papereta de moment. Esplaus, està ben vàlid, 15 a favor de Rojos. Ara serà sol. A més, se colpa amb alçada des de dalt, de baix, per amunt. Ai, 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 podria ser falta, eh? I és falta, falta que compta. Pilota sembla que ha fet un estrany també a la paret. Que inoportuna la falta. Sí. De Pedrito, en remuntar Vali 15, torna a tindre avantatge. Que està ferint moltíssim ara, Pedrito, n'hi ha que dir. Que encara que li ha fet la falta ara... Ha recuperat. Ara l'ha recuperat i està... I bueno, la té parada ara al 6, León, perquè està ferint moltíssim. Està ferint-li per davant. I a Rivera sí que li fa mal la ferida per davant. Ho hem vist, la pilota va passar de miracle. A León no, perquè li tira l'esquerra per davant, però a Rivera sí. León, des del 6. Busca... Juga recta. Fortíssima. Sí, sí. Ha enganyat a tots. Ahir davant... Ha canviat el cop. Ahir davant no se veu per a buscar el blaus i buscar-la aixina bombejada. I se la veu pegant-li fort cara a la muralla, que ja va bona també, eh? A 2. Per dalt, Rivera. L'errada de Sarasol. Anava molt fort de part de Rivera, anava creixent, eh? Una de les poques errades que hem vist en la partida. Sí, sí. Venia forta, però... Anava forta i anava salvant-li, sí. No és normal que Sarasol faci aquestes pilotes. De tota manera, de mitja partida cap avant, veurem alguna errada segurament, perquè... El cansant hi tinc tant, perquè té que eixir el cansament per un costat o altre. León toca la muralla, se'n va a l'escala. Dos parets. Rivera la pica a la muralla. La defensa amb en Ronald, la Sarasol. Amb l'esquerra, Rivera. Tira penjadeta, es fa rere Sarasol. Toca la tela metàl·lica. Li entra Dani de Palma, allà va abans a la sol i així la pilota recta. La volea Rivera aconsegueix llevar-la. Està fortíssima, eh? I molt bé, León. Molt bé, León. Quin rebot, León. Perfecte, perfecte. Perfecte, León, eh? Un rebot difícil, eh? De buscar de bo de braç, que ha tingut que jugar la caixa de terra. Sí, allargar. Però què ve a buscar l'altura? Un jugador que no sabem si és dret o és surdo, que és ambidiestre. I veiem, jugar-la de bo de braç. En este cas... Mira, gira el cap, a veure on està. Toca un poc per dalt el tamborís. Molt ràpida la pilota, però l'enganxa... Que facilitat, eh? Ja veuen de quina manera l'enganxa, directament al palquet. Estem a 2. Està ferint moltíssim ara per davant. Pedrito està forçant, encara que ha fet una falta, està forçant molt. I ara... El gol de Sarasol. Això podríem dir... Si farem una similitud amb el tenis... Saki volea, que diuen, no? Traure i volejar, en este cas, ferix molt Pedrito, i el primer colp, Sarasol ha fet el 15. Ara canvia la pilota Rivera. Sí, està buscant el canvi, segur que és el que ha de fer, ha de buscar coses. Quan ha canviat la pilota, el primer 15, l'altre xoc, han fet bol net, però potser la pilota ha anat acoplant-se i d'alguna manera vol tornar a canviar la pilota, a veure si... Continua la ratxa que ha fet el primer canvi, no? Fer 3-15 seguits. Estem al 30. Peres blaus han superat un val i 15 en este joc. I també un val i contra. Ai, ai, ai. La ferida a la línia. Bé, Pedrito ha anat molt i molt ajustada, eh? El gol de braç de León. Sí, d'així no podem veure, però... La pilota li cau recta. A Rivera estava molt en ella. Allà s'avança Sarasol per a penjar-la. Perfecte.
De Palma l'ha enviada dins. Rivera es queixa, Rivera, perquè creu sí. que es falta. Sí, Rivera és molt justeta, la veritat que és molt justeta. Alguna decisió, a vegades una decisió és una ratlla de llapissera, perquè no pots saber si és falta o bona. En aquest cas, està jugant la molt avant la ferida, Pedrito, de la ratlla. Ahí vem la repetició, sí. Molt justeta, és molt complicat d'apreciar. No molt justeta, però... Clar, s'ha donat com a bona. No, però a més, passa una cosa, i és que la ratlla es comença més enllà d'on ell la juga, perquè està fent-li per davant, o sigui que realment la ratlla tenia que estar pintada més cap a si d'aquesta línia, perquè si no, sí, no es pot veure. Clar, el jutge s'ha d'imaginar una línia que no està, una línia imaginària. Clar, exacte. Pedrito està fent molt per davant. Siga com siga, 35-30 a favor de León i Sarasol segon. Han superat una complicada situació. I de moment, les coses com estaven al principi, fent el joc des del res, per tant l'avantatge per als blaus. Toca la pilota a la tela, li recta la muralla a l'esquerra Rivera. Uf. I la pilotada ha jugat i que Sarasol, que ve Dani, que ve Dani, que ve la defensat. La Pessigat. Pessigat Sarasol. No regalen res. Estos dos jugadors, mitgers, en este cas, no regalen res. Quan tenen la pilota regular, i no te dic bona, és que la juguen, la dibuixen, Com en este cas, la toca de paret, que ve la toca de paret. Sempre la juguen, no donen res, Dani, com podem veure en este cas, directament al palquet. 30 neta. Ja hem comentat, si León quan fa el dau es queda una mica curt, significa pràcticament la sentència per a ells. En los xicotets que sí se palquet, En principi, i quantes pilotes caben? Però clar, això, aquesta facilitat... L'avantatge també, com no té balconet dalt, la poden penjar més. Exacte, aquesta és la jugada, però així i tot, és que veure aquests jugadors, ho és molt fàcil, però no és tan fàcil. Ja hem comentat, que veiem gols que pareixen senzills, evidentment és per la qualitat que tenen. Dani carrega fort, volera, és Ferrer i Sarasol per defensar-la. Falta, no ha passat. No ha passat la pilota, val net per a Rojos, tot el que ha costat el joc anterior de fer, de moment. Tot i que en algun joc sí que hem patit a Rojos des d'ací, el que estem comprovant és que ells... estan fent amb més facilitat. El 15, la pilota ha tocat. On acaba la muralla, comença la tela metàl·lica. Ha eixit... així va jugar la motor de volea. Impulsada cap amunt, i ha vingut cap a la nostra posició. Està de Mirella. 35-35, ha anat a la galeria, per tant, no ha estat bona. 35-35, joc en blanc que han fet els representants de l'Ajuntament de Sueca. I evidentment, clar, en una partida en la que estan jugant-se 15, estan disputats, doncs també hi ha moments, consideguem, en què, com si desconnectaren, no? Han vingut al rest, han fet este joc, no, ni mos hem enterat. Sí, no, però és perquè l'han acabat molt fàcil. En este cas, pilotes que han entrat molt bé en el parquet, ara la pilota que s'ha enganxat al fil i s'han anat fora, s'ha fet 15 ràpids, la veritat. Partida porta una tensió del 100%, de semifinals, que després d'estar jugant tots aquests mesos, des del mes de novembre... Ara va al Carau Creu. I ara va al Carau Creu, això n'hi ha dos... comentar que l'altra semifinal serà en Guadassuar el diumenge que ve. Que ens oferirem a través també de punt 2. Sí. Cervera, Boro, Llunyat, Temes, Quita, Tato i Canari. Que bé, ara l'ha fet també, Rivera. Mesquita, Tato i Tino, campions l'any passat. Enguany, Mesquita, Tato i Canari podrien també tindre opcions. Sí, sí. Ja les tenen de moment per estar en semifinals. Un equip que ha anat de menys a més. Ahí veiem la repetició del primer 15 d'este joc a favor de Rojos. Sarasol la tira a l'escala per defensar-la, com si fes el dau, però des de l'1 i mig Rivera. La juga penjadeta suficient per llevar-li-la a Sarasol, el rebot fortíssim de León. Ara l'errada de Rivera. Se l'ha jugat i li ha pegat a la corda, ha tocat la corda per poc. També
Jo crec que és la primera errada no forçada de Rivera, com abans he dit d'una de Sarasol. Estan sent molt segurs tots els jugadors. De manera que la tenen que jugar, Joan, perquè estan fent el xoc, del rest i el del Dau te la tens que jugar d'alguna manera, si no... Per crec que clar, pot ser el millor que el que aconseguís que fer el joc del Dau, el millor s'emporta la partida. Clar, i tenen que buscar coses noves, coses. Caretes... Estem a 15, ara hem vist Pedrito, continua ferint molt, i ha trencat la pilota, Rivera només ha pogut que passar-la, s'ha quedat parada, allà va León, torna a jugar a la recta forta, la bolera de Rivera. Amb l'esquerre, León recupera la seva posició, pilota corre per damunt l'escala, també a l'esquerra Rivera, el rebot recte. Com busca l'altura? A León, quan li pinta, en seguida busca el palquet. La bolera de Sarasol, de Palma. Uf, que bé. Dani, la pilota ha tocat la muralla i no s'ha obert. Però a l'esquerra... Uf, ara. Aquesta pilota venia a molta velocitat, ha tocat la paret del rest i ha baixat com una exhalació cap al terra. Sí. L'ha pogut tocar encara este pilotari. Ho ha intentat el León, però... Ahí ve la repetició. Con la xuga de costat. Ahí ja va amb moltíssima velocitat i quan toca... Fa la força, León se tira a per totes, però... 30 i 15. Els rojos que segueixen... Altra trencada de Pedrito. Tenim més... Primer porta dos dins del Dau. Ho has dit, el feridor juga molt, en este cas. Sí. Ahí veiem a Pedrito. Que fa cara com si li sabera mal, però per dins. Molt bon xic, este Pedrito. A dos. Fent-los feina important, els blaus. En els últims jocs està costant-los de traure l'anterior. Ara es falta. I han hagut de superar un vale 15. Està ferint per davant. I clar, això és el que porta el risc de ferir per davant. És la primera que no comptabilitza. Primera falta, trentaneta. Ara l'assegura una mica més. Rivera ja pot entrar amb més comoditat. Sí, un poquet més. Bo de braç, el rebot de León toca la tele metàl·lica, va a l'escala. De que jugarà a l'aire Rivera, li ve damunt del cos. S'avança Sarasol, la manrona. Muralla, careta. La pilota és boja. Mal, la xuga de mal. Ha tocat al terra. El 15. Peres blaus, val i 30. Quan toca ja Muralla, la pilota ja va boja. Sempre la xuga Sarasol, sol xugar-la d'esta manera, que va aixecar a Dani. I la toca de paret, amb la qual la fa botar i després puja a l'escala, la pilota va boníssima. Bolera. Bo de braç de Dani. Que bé, León. Altra vegada Dani. Pilota arrimada. No s'ha despegat de la paret, com anar a rodar demà. Ni per rodar, Impressionant el colp. Que pareixia que anava per un fil que estiguera pegat a la paret. Ahí ve la repetició. No es despega de la paret. És de la paret i no és ni quan dins de rebot, Increïble. Estem a dos. Quan la té bona, Dani, és un 95% de... Ixen molt fàcils els cols, Sí, sí. I hem vist que no és casualitat, molts cols, que la pilota no es despega de la muralla. Sí. El León, entre altres coses, no troba... El rebot en moltes ocasions perquè la pilota ve com està. Sí, ve molt correguda. I es posiciona pensant que s'obrirà una miqueta, però... Sí, és que... I recta com un xiri. No sol és Dani jugar en la pilota, en manejar-la a un costat o un altre, o més llarga, més curta, sinó que juga molts en els efectes, també. I això ja acaba de manejar molt als contraris, La pilota toca rebot. Sarasol la penja, es fa rere... Molt bé, Rivera, la juga pràcticament des del palquet. El bo de braç de León, carregant d'altra vegada contra el paquet. Danis Ferrere. El rebol li venia, encara Sarasol, toca la tele metàl·lica. Ui, que bé, l'ha jugat a la careta. Dani la canvia a la careta. I molt bé, León. Quina pilotada, ha salvat ara León, era complicadíssima. Recuperen l'Ales Blaus, carrega Dani. Sarasol defensant-la. La juga contra la muralla i la muralla del públic, ara la va a l'escala. Li entra de Palma a Rivera. Sarasol, directament, tal palquet. Sí, no la podem... No li la podem donar, tampoc bona a Sarasol segon. Val i 30 per als blaus. Han estat contra les cordes, en el 15, s'han defensat i han obtingut el premi. I tampoc la tira tan bona, perquè la pilota la juga a veure el 8. Fem-se arrere, perquè Rivera no és una pilota que hi pot imprimir-li molta força, havia fet blaus, volia fer-la arrere i... I així n'ha sigut, però Sarasol l'ha acabat des d'aquesta posició. Laudo Rivera venia fort, tot pel cantonet.
Torna a jugar Rivera, més avançat. La pica a la muralla, supera a Sarasol. Va a l'escala, la pilota que està en joc, la juga León. Pilota recta a la careta. Recupera la posició Rivera. Quina pilotada a la careta, travegada. Rivera, travegada per segona... Espectacular, un cop. Ha jugat a Manronà. I la jugada recta, pegada a la careta. I en aquesta ocasió sí que... No ha tingut cap opció, León. Ahí ve la repetició. Com li pega? Recta. Torna a tancar. Corre, però no arriba, clar, va massa forta. Sí. I com no ha pujat a la, no ha pujat al públic, no ha tingut ninguna opció, León. A dos. Es torna a canviar la pilota. Sí, intentar-ho. Jo... Encara que no se sol canviar la pilota quan se fa el 15. Però... A millor està intentant també marejar un poc a Pedrito en la ferida. Jo crec que sí, que, sí, que fa bé. Fa bé de canviar-la perquè estan fent el joc del rest i ha d'intentar girar aquesta tendència. El Dau juga alta i molla. Ai, ai, ai. Va el rebot de León. Ai, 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 que l'acaba directa. Perfecte, León, perfecte. Perfecte. Li ha pintat el rebot. I això el desentrenarà molt, eh? Ha dibuixat el moviment. I la pilota... a seguir les coordenades que li ha manat l'escaleter de Genovès. S'ha de centrar molt a Rivera perquè Rivera vol llevar-li la... a Sarasol, com siga, fent blaus a Rere i que li l'acabi des d'allà darrere directe farà que s'ho pense diverses vegades abans de jugar-la. Dani, pilota fortíssima. Molt bé. Es llança al terra per a defensar-se Sarasol. L'is molt llarga ara, Dani. Allà va la pilotada de León. Quina pilota que passada, la salva Dani. Dani. Pesava molt, aquesta pilota. Molt, molt. Pilota de Palma de Genovès, toca la tela, va a l'escala. Allà va Rivera a buscar-la. La juga refilant corda, es queda penjada de la corda. El 15 per als blaus, 40-35. Continuen patint els de Pedreguer, els representants, sí, de l'Ajuntament de Pedreguer, però segueixen sumant des del rest i, per tant, mantenen encara l'avantatge. 40-35. Dani Eiscarre, ahir com es llança... Quina pilota passa ahir, Sarasol. Com es llança Sarasol. Sí. Ahir Dani se'n passa se una va, mica de força. I li corre tota la mà, li corre tota la mà. I se'n va massa fort. León està molt atent. I ahir com se descarrega León ahir. I quina pilota torna, sí, altra vegada a Dani, La pilota era molt difícil, molt difícil. El que tu dius pesava molt, Si no li pega perfecta la mà, la pilota que era caigut a terra fàcilment. Ahí toca la tela metàl·lica. Ahí a millor tenia que haver-la jugat Dani a l'esquerre, crec jo. Perquè Rivera ha tingut que anar molt davant d'ella, a jugar a la dreta. Encara que la juga... s'encara bé, la juga fina, però damunt de la corda, però... S'ha quedat en la corda. Ha fet curt. Ja ho tenim, no ho hem vist, no ho hem pogut veure les imatges, però s'ha tirat les mans al cap León, perquè sap, ahí ve el de Genovès, perquè sap que si fa el Dau així, està pràcticament sentenciat. Sí, sí, no, no se pot enganyar, és el més mínim. Igual, igual li passa a Rivera, són tant Dani com Sara, són jugadors que no perdonen, i més un dia com avui, que estan perfectes els dos. Ara toca la muralla, quina pilota, no, no la Rivera. Puc passar. A punt de traure un colp molt complicat, perquè no tenia espai entre la muralla i el seu cos per armar el braç i soltar-lo. No ha passat. Estem a dos. Que bé l'ha fet ara, sí, ara no s'enganya, li corre la mà molt bé, toca la tela. La tira alta i molleta i se n'entra. I supera el mitger. Sí. Se torna a entrar, busca la paret. Tanca. I ahí i no té, no té lloc perquè la pilota pugui eixir d'ahir. Torna a fer, vol fer la mateixa pilota d'ara, ja no, no és tan fàcil. I ara li l'enganxa Dani, que ara se l'acaba. No és tan fàcil, No és tan fàcil fer aquesta pilotada que havia fet abans, que la pilota no deu deixar gens de la paret, i ara, com és de casa, només que eixen en dos pams, Dani s'aixoca i se pega a la paret i la pot acabar. Val, i 30 per als rojos, que volen empatar la partida a 40. Rivera juga a l'escala. Temps per a pensar, per al Leo, com si fes el Dau, però més avançat. La pica de muralla, de Palma a Rivera. Toca la tela metàl·lica, bo de braç amb l'esquerra de León. Allà va Dani, arrimant la muralla. La salvada perfectament Sarasol. Carrega Rivera pel mig del trinquet. Sarasol buscant la careta. Allà va Dani. Ara sí. Imprimint-li major potència al colp. Acaba el 15.
40 per 40. Màxima igualtat, no es podem anar més, eh? Dani, pareix que acaba de començar la partida, eh? S'ha de ja pegar dos cops. Sí. No se poden enganyar-lo més, i miren que fàcil troben el palquet, que fàcil, eh? 40 per 40, qui faig el joc del Dau. Podria portar-se la partida, evidentment, si continuara així no guanyarien els blaus, que han començat sí, però des del res, però... A partir d'ara em va arribant... Ara entra en joc a tres cors, a tres cors, cansament, sí. Sí. S'han pegat molts cops, molta tensió... Sí, pressió... Ara ve, o sigui, érem una segona partida i més quan va tan igualada, no? Evidentment, finals com estos... Aquests jugadors estan acostumats a fer-ne, tots tenen molta experiència, per això estan entre els millors. Però el cansament és un tema a part. Sí. Pilota recta. Ui, quina pilota acaba de passar, Sarasol. Sarasol, i trenca i el 15. La gent aplaudix perquè aquest colp que ha fet Sarasol és molt espectacular. Ha sigut espectacular, li ha pintat, ha tingut sort perquè ha trencat, però quina pilota ha passat, eh? He vist al final. Mira, és que es desespera, quan ha executat el gol, com ha rodat. Sí. Per ràpidament alçar-se, eh? Que la jugada damunt de tot, botant i pegant, la toca de paret, molt bé i a l'escala, eh? Rivera. Deixi la pilota, com l'indicaven a León. Buscava el palquet, la bolera de Rivera, torna a encarar-se cap a aquella zona. Sarasol, Dani, molt bé. Muralla, careta de Sarasol, la defensa en l'esquerre, Dani. Ara carregarà el de Benavites. Se li ha escapat ara. El Genovés la llarga per llevar-la al mitjà roig, entra en acció, el Red Roig ara avança per descarregar-se. León, se n'ha anat molt alta, toca la tela metàl·lica. La bolera de Sarasol. Intercanvi de cors entre els mitjers, la llarga moltíssim. Dani, es llança al terra León per a tornar a aixer rebot, carrega Dani, que ve ara Sarasol defensant el seu rest. Rivera, que bé se l'ha jugat. Que bé se l'ha jugat Rivera, eh? Però sembla que no estarà parada. Està parada. Podria ser que estiguera parada, eh? Pegat un espectador, se veu que té el cap. Sí, i l'ha fet un... Sí, l'he pegat. Una pilotada. Sí, i veig com té marcada la pilota. Encara se'n va amb bona cara, però... I està parada, i damunt la pilota està parada, eh? Però la pilotada ha sigut el trau que li ha fet al cap. Sí, n'ha fet un... Venia molt forta, aquesta pilota, molt, molt forta. Ahí ve la repetició. Té temps per a pensar, per a col·locar-se Rivera. La juga recta. Ja ha fet més d'un 15 en aquesta partida jugant la recta. Se li va al públic, clar, és que la pilota és rebotada del cap d'un espectador, imagina com anava. I estarà parada, perquè l'espectador estava un poquet més enllà del 6. No arribava al 6 i ara la jugarà León. Ara sí que ha optat per fer el globet. I ara sí l'acaba. Ha canviat el colp. Sí, ha canviat la tècnica. En els últims 15. L'ha jugat al Saeta i fàcil el palquet. 30 neta per els blaus. Pilota de baqueta, serà uns 40 grams. 40-42 grams. I és duríssima. Sí, és dura i quan pega... Evidentment, encara que estigues en ella, en el trinquet, de vegades alguna pilota es pot escapar, clar. Sí, la pilota el que no pots fer és quan tingues el dubte estar mirant-la, tens que llevar el cap i automàticament. Encara que, si no vols perill ahir en la pilota, el que tens que fer és pujar a la galeria, que la pilota no puja perquè està... No sé, apenas arriba cap, en este cas crec que una i s'ha quedat enganxada. Entonces, dalt n'hi ha més seguretat, perquè si la gent vol quedar-se a una partida en la galeria. Hi ha diverses opcions. I si vols emocions fortes, vaig la corda. Exacte, si vols emocions fortes... Això és per a valents. Rivera, la pica de Muralla. Sarasol, Muralla, careta. Uf, quina pilota. Descarrega de bote braç. I que ve León, eh? Que ve de bragueta. León fent... Un extrem per a traure-se-la i allargar-la. Entra Sarasol. S'ha enganyat Rivera. Directament a la porta. Val net per als blaus. Molt de mèrit la pilota que ha tornat León.
venia forta, com de Bragueta li ha pegat encara un impuls, no només per a tornar-la, sinó per a llevar-la també al mitjer roig, i quan l'ha tornat a Rivera, molt bona per a Sarasol, que ja ha trobat la porta d'entrada del trinquet i ha fet el 15. Balnet per als blaus, camí de ficar el 45-40. Rivera continua jugant, la pilota ha tornat a canviar-la. Són estratègies. Sí, sí, no, s'ha intentat canviar la pilota, a veure si mareja Pedrito. Sempre és el... I canvia la tendència, però no és fàcil, eh? Sempre és qui està al dau, el que té la potestat de canviar la pilota. Ui, que bé l'ha jugat ara, Rivera. Pilota recta de León, Rivera, perfecte, eh? A tocar la careta. Que bé estava León ficat per tornar a aquesta pilota. Ai. Allà va Sarasó, ara ha jugat, opta per jugar contra la muralla del públic. La defensa, muralla, careta, altra vegada. Es carrega Dani. Sí. Buscava refilant corda. S'ha arriscat el de Benavites. Ha anat per baix. 45-40. Dos cols consecutius hem vist de Rivera, que s'han quedat una mica curts. Sí. I ahir ja vas a recules perquè t'apreta Sarasol. Clar, la primera l'ha fet molt ben feta, però que bé l'ha tornat León en el sobaquillo. I el que tu dius, després tens que fer-la perfecta. Sarasol, si la pilota no li la fan molt ben tancada, domina perfectament. I això fa pues, que vagis, com tu dius, molt bé, recules en el 15. Ho hem comentat, estos dos equips s'han enfrontat dos vegades en este circuit Bancaixa. En la primera fase, Rivera i Dani van guanyar 60-50. I a la tercera fase, León i Sarasol es van imposar 60-45. Més igualtat impossible, eh? Això ho demostra en la partida d'avui, també. Ho diuen els números, ho diu la partida d'avui. Està en joc arribar a la final del circuit Bancaixa. Sí. Que saben tots el que és. I tres ja l'han guanyat. A Pelayo, que com sempre el dia 13. Es quedarà a minut. Sí. Farà el dia 13. Diumenge 13. I aquest dia, bueno, tal com avui també, és una festa al trinquet. Ha trencat la pilota i li ha sigut falta la primera, que no comptabilitza, però sí que limitarà un poquet la ferida i farà que no pressione tant. Miguelín, en la ferida. Tracta de buscar per darrere León, que és com més dificultats té, perquè si entra per davant l'esquerra, pues, va millor el de Genovés. Carrega el mitjer blau. Ara Dani l'arrima a muralla, busca el rebotet de la muralla. León, pilota recta forta, que l'Isa Col. Arriba i torna a apretar. I Sarasol la trau d'allí. Sarasol pràcticament dins del palquí la tornada. I després el tir de Dani. Té la mesura perfectament presa al Col. Pilota alta i molla directament al palquet. És com si fos un tir de morter, d'estos que són el tiro aixina... Va bombejat. Bombejat. 15 net per a Rojos. Juga sobre la muralla del públic. No era fàcil ara, eh? No era fàcil. Abans és una pilota molt pareguda, la tira dins. A 15 net. Però és una pilota molt difícil jugar d'esquerra a la paret de l'escala. La juga amb violència contra la muralla. Sí, és molt forta, eh? León i... I la pilota ja no ve... Sí, no ve clara, no és fàcil, eh? I ben efecte canviat, és que girar-la no és fàcil. A la dreta. Ai, ai, ai. La pica. Molt bé, Rivera, eh? Pràcticament a l'àngul entre el terra i la paret, però Rivera de pal no ha tornat. Quina pilota acaba, quina palma acaba de jugar ara, Dani, eh? Toca la careta i la paret del res, la pot jugar León de rebot. Apreta Dani sobre la muralla del públic, recta a Sarasol. Es feia arrere. No, Rivera. Quina pilotada, Rivera. Rivera, que estava arrere. Havia fet la intenció, Dani. I era molt complicat veure-la. Allà va, plantat. L'ha baixat molt bé. Sarasol, la més volta. Va arribar de muralla, fa un estrany. De palma, Rivera, juga cara al palquet. La bolera per dalt de León. Molt bé, Rivera. Quina pilotada, té a l'esquerra. Ara va a la careta. Està el públic, està en joc. La juga penjeta sobre la muralla. Es fa rere, Sarasol. S'ha costat molt fer els 15. Sense rere, ese bo de braç. No ha pogut entrar-li la mala pilota. 30-15 a favor de Rojos. Ha optat ara
per baixar la pilota dos quines vegades. Quines pilotes hem vist, sí. Perquè l'esquerra, com dius tu, Sarasola és un mestre a l'esquerra, però la pilota que treuen a l'esquerra... Era de la factura de Sarasola. Com a mínim era d'aquest estil. Està jugant i la pilota de Rivera no, sense veure pràcticament la pilota, sí, perquè sí. Dani li entrava per ella, però s'ha donat compte que no arribava i ha llevat el braç. I Dani estava molt pendent d'ella, la veritat és que mos han quedat tots esperant que la pilota tocara rebot i estava preparat a la volea ell darrere. 30 i 15 per a Rojos. Els jugadors agafant aire. León i Sarasol en la paret del Dau, prenent aire. Ja portem molta estona de partida, molts cols, moltes pilotades per damunt la corda. El Dau de León el penja, toca la muralleta. Va arrimada a la muralla, a Daniel s'ha obert el colp. Sarasol l'apreta, la lleva al mitjer, la pilota li recta. A Rivera, León amb moltes dificultats. I 15, està fent el mateix. Tantes que no ha pogut passar-la. Està fent la mateixa, Rivera li ha fet la mateixa que li ha fet abans León, no? Igual ara León busca llevar-li a Dani, buscant la llarga al rebot, a veure si el mentís. Però Rivera respon. I Rivera respon acabant la 15. Això descentra molt del que ho fa, perquè no saps on tirar-la. Diu, bueno, el darrere me l'acaba, el de davant també, què faig, no? Estan fent una partida molt bona, els quatre, molt bé. Estan jugant a pilota. Avança León. León s'ha soltat el braç. Solta el braç, pilota que li ve recta a Rivera. Estem vale 15 a favor de Rojos, la bolera de León. Dani, la juga recta al palquet, allà va Sarasol, tracta de llevar-la al mitjà, no ho aconseguix. Li recta, ha anat a l'escala, té temps de reaccionar, León, haurà de jugar a l'aire. Fica de bo de braç. Es descarrega tota la muralla del públic. I que bé Rivera també, que ho passa tot. Rivera, correcte. Ui, la pilota l'ha pintat, eh? Ha trencat la pilota en l'escala, 15 per a Rojos, 45 a 45. Increïble, bueno, lo que tu dius, en este ritme deuen de guanyar els blaus, si fan un xoc cadascú a davant del rest, eh? Si ara amb este ritme guanyarien els blaus. Quina pilota passa ara Rivera, fortíssima, perquè està soltant el braç, li donen l'esquerra per dalt, la pilota ja hi ha tingut sort, la pilota ha trencat. La gent aplaudint. Ja ha tornat l'espectador que li ha pegat la pilotada. Sí, ja està ahí el lío, no s'ha canviat de lloc, no. Està rient, està content. Està al puesto... I l'home, doncs, mira. Almenys, si li piguen la pilotada, que sigui una bona partida. I la d'avui és molt bona. Torna a canviar la pilota a Rivera. Pedrito la dona a León i a Sarasol. I veu com l'agafa Sarasol. Prenent un poc la mesura de la nova baqueta. 45-45. Torna a canviar la pilota, Rivera, que jo crec que intenta, tots intenten, però canviant pilota és una de les seues tàctiques. Ja vol fer la primera, rere. Pilota alta i molla. Es fa rere Sarasol. I l'acaba directa. I el palquet. És el que estàs comentant tu. Hi ha pressió sempre per part dels dos equips, perquè saps que una pilota mal feta els suposa un 15. Ara l'ha fet alta i molla, igual que siga Dani, que siga Sarasol. Sí, sí, del 8 i mig, fent serrere, la tira en facilitat Sarasol dins. Això vol dir que els quatre jugadors tenen moltes alternatives, moltes possibilitats, molts poders. 15 net per als blaus. Està fent-li molt, ara ha tornat a fer-li molt i ara pot acabar-la també i la torna a acabar. Ahir veiem, hi ha hagut un gest, ahir veiem a Sarasol, un gest de Pedrito més la corda fent-li aixina. És com estàvem comentant, treta bolera, treta bolera. Apareix el tenis, està ferint moltíssim. Pedrito està ferint moltíssim. N'hi ha que dir també que Rivera té més ferida, perquè no té l'esquerra per dalt. I si li ferís un poquet per davant, no fa una falta i pot arriesgar. El Joan de Palma no té tanta força, però si la deixa molla, com està dues vegades a Sarasol. Sarasol la pot aturar, la juga a la careta. Ben jugada tècnicament. Però per a posar en problemes a Rivera, l'envia a l'escala, està parada al 6. Aproximadament, anem a veure què és el que... A veure què opta ara, León. Si jugar-la fort i recta o alta i molla. Alta i molla. Alta i molla, que abans li ha anat bé. I ara també. No, ara l'ha eixit. L'ha eixit, ui, que bé l'ha fet. I ara no ha pogut passar-la, Sarasol. Que bé l'ha fet ara. 30 i 15. Per la paret, eh? Serà passat de força. Sí, i si el problema, quan la xua forta toca de paret, és perquè no confia massa en aquest colp.
I ara se li incide ell. Trenca una miqueta la fira de Pedrito. No prou per a posar en problemes a Rivera. Estira al terra Rivera per a jugar-la. Allà va Sarasol, no s'havien entès sí. Ara Sarasol i León. León no arribava, li he dit que tu a Sarasol. Que bé, que s'ha refet ràpid. Sarasol. Quina pilota acaba de tirar dins, eh? Va, l'equip de com s'ha refet, eh? Sí, i Sobaquillo fent-se, anant cara a la careta, una pilota que estava descol·locat, anant cara a la careta, la trau cap a dins. Ahir ja ens al terra, perquè sí. No s'havien entès bé, i ell corre per ella. Aquí, i quan la busca, i la tanca cara al porquet, eh? És que el colp està dibuixat, eh? Arrere, avant. Perfecte, quina classe de jugador. Vale, 15. Peres blaus. Palma per a León. Pilota. Bo de braç de Dani. Toca. I 15. 15 Roja. La metàl·lica ha caigut morta des del trinquet. Ara la sort del sí. De Rojos. Val i 30. Sí. Tinc sort. Anava fortíssima. Dani, que se l'ha jugat. Una pilota que botava molt poc. I l'ha errat totalment. L'ha errat totalment. Però mira, ha passat. Ha passat i el 15 per a Rojos. Que va anar per davant Rivera. Ahí no està fent el dau, està fent-li molt i ahí té poques possibilitats. Ahí ja sabem el que passa. Perquè Sarasol no perdona i menys en aquests moments de la partida, que està arribant prou sencer, eh? Molt sencer al final de la partida. 4 quinces de Sarasol, 3 sí. Després de la ferida de Rivera i el que hem vist enganxant-la com si fora de cullera directament tots al palquet. 50-45, els blaus continuen defensant el que per ell suposaria la victòria, sí, fer sí. El joc des del rest. S'acaben d'incorporar, estem en la primera semifinal del circuit Bancaixa d'Escala i Corda, al trinquet municipal de Pedreguer, disfrutant d'una esplèndida partida. Ahí veuen el resultat, 50 León, Sarasol segon, 45 Rivera Dani. Anem a 60, estan jugant-se el pas a la final del trinquet de Pelayo. Estan demostrant per què han arribat així. Quina manera de jugar a pilota. Prenen d'aire els jugadors. I l'altra vegada s'ha canviat la pilota. En aquesta ocasió ha estat León. Hem comentat, sempre és qui està al dalt, el qui decideix en quina pilota es juga. Cada equip té una pilota i pot decidir en quina es juga. En la ferida, Miguelín, al dalt. León, ahí va Miguelín. La ferida que la fa per raere. Ahí va León. Ara la jugada curteta. Però ha sigut falta, no? Ha sigut falta. No li ha tirat molt fort ja perquè pensava que era falta. Lo qual, si li torna a ficar pressió en el xoc d'abans, crec que ha sigut el mateix, ha fet la primera falta. I això fa que ja no ferisquen tanta tranquil·litat. Es lamenta Miguelín. Sí. Ha passat, com dius tu, com abans. En la primera ferida ha fet la falta. A mi Pedrito no ha fet... Ara té que ser una mica més segur. Per davant. Uf, s'ha soltat la pilota. Com ha rodat aquesta pilota, ha tocat el tamborí. Això ha afavorit a Rivera, perquè venia amb un efecte estranyíssim. Ara trenca la pilota. Està tenint sort a Rivera, ha tingut sort ara, la veritat. Però com ha soltat el Bran León, que està eximint la pilota a l'esquerra per dalt. Ha fet una paràbola. Una paràbola, una velocitat impressionant, eh? Però el rest de Carcaixent ha tingut la sort, perquè ha tocat a la telemetàl·lica, ha trencat cap al palquet, i el 15 per ells. 15 net per a Rojos. Contra la muralla del públic juga León, es fa rere Dani. Pilota recta, Sarasol, també juga pel mig del trinquet. La busca Dani, li s'ha anat una mica a l'ús. La paret del rest a Colp, també anirà Colp a Rivera, l'alça un pan de terra. Bo de braç per a León, descarrega amb esquerre. Dani a la muralla, allà està Sarasol, la juga de Bolena, molt maceta, passa a refilar corda. I que bé, també. Que atent i que ràpid, Dani, per a tornar a aquesta pilota. Ara, se l'ha escapat de la mà. Ha errat. León havia fet el més difícil que era passar l'anterior. I arribava una mica forçat, ha tingut que desplaçar-se molt al 15. A 15ens. León està jugant la pilota, està soltant moltíssim el braç. Quina pilota passa ahir. I bé, ha estat dificilíssima. Ei, com solta el braç també. Torna a soltar el braç. I se l'escapa de la mà. Molt bé, Rivera. Molt bé. Sol, la juga arrimada a la muralla. Pilota que li recta a Rivera, busca allargar-la fins al palquet. Allà està situat, Sarasol, torna a jugar-la. Cosida a la muralla. Desenvolta la situació, l'envia a l'escala. El de Carcaixent s'avança Dani, buscant el palquet, la pilota li recta.
El rebot recte de León juga fortíssim contra la muralla. Ha eixit, que atent estava Rivera, però no, la pilota no ha passat. 30 i 15 penes blaus. Sí, molta, molta pressió. Ha eixit el públic, Rivera encara l'ha pogut tornar, però s'ha quedat curta. 30 i 15, ara avantatge penes blaus. Molta pressió. Està jugant-se la partida. León està perfecte en aquest moment de la partida. Està soltant els dos braços, eh? I ahir, dos vegades, ahir Dani no l'ha corregut la mà bé abans, veient com ha intentat, i se li ha obert la pilota en dues ocasions. Veient com abans se la sol ha trobat el palquet, i Dani també en tota la partida s'ha trobat molt bé. Se li va una mica alta, ara toca el sostre, pega en la careta, León buscava descarregar-se, se li ha anat massa alta, a l'últim graó de l'escala, està parada al 8. Sí, intentarà buscar altura. Ell serà sol, vol entrar dins del palquet. Està... La juga recta. Que bé. La pilotada de León. Venia forta i a la muralla i l'alçada León. Sí, León està perfecte. Rebot recte, Rivera. Uf, carrega Sarasol, que difícil és la pilota, tant que li ha pegat a l'esquema. Uf. Vali 15, penes blaus. Dos oportunitats de ficar el 55-45 i de pegar un pas importantíssim cap a la final. Sí. Ahí ve com marca els temps del colp. El rebot de Rivera. I després ese serà sol definitiu. Que baixa, com ve que la baixa. I ahí no pot fer res. Se queda curta, Dani. Ahí va Sarasol. Amb força, Dani en la defensa com poc contra la muralla del... Entra de palma, la demana Rivera. Uf, Rivera va directament al parquet. Però aviat, no, 15, 15. Lamenta León, sí, que no, ha tocat amb algun espectador, però... La pilota anava fortíssima, que volea, té Rivera també. Vali 30. Han tingut ara una oportunitat bona, perquè la pilota li havia quedat ben pintadeta a Sarasol. Sí, però Dani l'ha salvat molt bé, eh? Però s'ha tirat Dani contra la muralla. Sí, ha fet un extrem. Jugant-se el muscle. Ai, ai, ai. De moment no, aguantant, Vali 30. Un avantatge encara a penes blaus. Ai, ai, ai. La pilota que ve recta a l'esquerra, el 15 i el joc. Sí. Penes blaus, 55-45. Sí. Per primera vegada en la partida s'aconseguís fer un joc des del dau i han estat els blaus, que era qui portava en avantatge al marcador. Agafen dos parcials, Freddy. Moment que ve la fa clau León de la partida. Intenta tirar-li ara, però no té espai, on se tanca. Com la que deia de bàsquet, sí. No era fàcil. Alta molla i arrimada a la muralla. Sí, l'ha fet perfecte, toca la tela León, metàl·lica. I en l'esquerra Rivera pues, té problemes, i era difícil. Ahí vem, s'ha enfadat el cap sí, de gent. Rivera, jugador molt temperamental. La pilota no té lògica, Freddy. La lògica es diu que els blaus haurien d'acabar ara. Sí. Però també tampoc es deia que farien un joc des del blau i l'han fet. Sí, no tenien que fer-lo i l'han fet. De fet, a Roger han tingut més oportunitats en el blau de fer-lo que els blaus. Sí, sí. 55-45, León i Sarasol segon, més a prop de la final del dia 13 a Pelayo del circuit Bancaixa Escala i Corda. Però no hi ha res decidit. De moment, falta de Pedrito. Falta de Pedrito, que això és el que li ha passat a Miguelín en dues ocasions. Pedrito no li havia passat això i això, pues, ara se li pot posar un poliu millor, si és possible, a Rojos el xoc del dau. Va disputar fins a l'últim 15, no de segur. Juga Rivera, recta, León, al rebot. León, que no està fallant sense. Dani, pilota forta, pel mig del trinque, només bota. Sarasol, la defensa, la tira a l'escala. L'agafarà el rebot, baixet. Rivera l'ha feta molt bé, s'avança. Uf! León, quina mare pilotada a l'esquerra, la pilota ha sigut boja, ha anat amunt l'escala. El rebot li ve al damunt a León, aparta el cos per atirar-la a l'escala. Rivera juga a la muralla, ja va Sarasol, muralla careta, puja damunt l'escala. On s'hi fent el nau altra vegada, el de Carcaixent. Que bé, està fent la Rivera. Defensant-la, Sarasol, carrega Nandi, se'n va una miqueta per amunt. Amb l'esquerra, León no li entra bé a la mà, la pilota. Falta. Segur. Que no ha passat a la corda, 15 per a l'equip roig, 15 net. Però que, com els ha costat ara de fer un 15 a Rojos? Rojos han de fer... Però que volen, van a per tot, tot saben que s'ho juguen ara, Sumar el seu primer joc des del lau per a seguir vius. S'ho juguen tot ara. I ens desequip en caixa.
Recordem que Pedrito ha fet una falta. Trint ara Baixet, Rivera. Toca el cantoner, el primer canó. Estava molt atent. Dani. Altra vegada el de Benavites. Allarga moltíssim, toca la tela metàl·lica. El rebot recte. León. L'enganxa Muralla, un poquet. Muralla. Allà va el rebot. Una miqueta... Uf, que bé, acaba de la fet ara. Però León està increïble, León. Dani torna a carregar. Ara és León, Serasol, perdó, qui defensa la posició del seu res. La tira a l'escala. Com si fera el Dau Rivera. Pilota recta. S'ha enganyat un poquet. Ara Serasol, que no ha trobat el palquet, perquè no li entra bé la pilota a la mà. La palma de Dani venia molt refil en corda. Quina volea, s'ho va Rivera. Rivera, de cap a cap, amb l'esquerra, León. La pilotada fortíssima ara, per mig del tot, Dani. León, eh? De bragueta, León. Carrega ara Rivera. Ara Serasol qui la salva. Insisteix el de Benavites, el mitjer de Genovés i la torna. Torna a carregar el de Benavites, altra vegada el de Genovés. Allà va Dani. Encara es queda penjada la corda, el públic en peu. 15 ara, eh? Quin 15. Per a traure's el barret. Quin 15, quin intercanvi de cops. Sí. Impressionant. Impressionant. A 15ens. Cau el trinquet, no espera menys. Els dos mitgers intercanviant cols. Finalment ha quedat penjada de la corda la pilota de Dani. Qualsevol de tots haurà pogut fer el 15. Ahí ven la repetició. Escarregant-se un i altre jugador. I ahí sí que la suba més llarga, ahí sí que li dona. Posant-ho tot. Es veu l'esforç. Precioses les imatges. I li pega la corda. Que la veritat que quin gust dona veure... Quan portem ja... Una hora quasi mitja de partida. Hi ha un ritme trepidant. Les fosques estan fent despilotares, eh? Quina partida està fent León en esta última part. Està fent una partida perfecta, León, eh? Ai, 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 s'ha enganyat. Ha tocat la tela metàl·lica, se la sol ara. No s'ha encarat el palquet. S'ha encarat, no puc, que s'encarava en esta ocasió, sí. Es fa enrere a Rivera. Ai, ai, ai. Rivera, 30 i 15 per als blaus. Situació de perill, alarma roja. És la parella representant de l'Ajuntament de Sueca. Ui, ui, ui. Vol fer-la per damunt la corda, si li escapa per baix. Pilota... Vali 30 i l'altre. Pilota de final. Vali 15, perdó. Peres blaus. Molt a prop de la final de Pelayo. L'equip de Pedreguer li entra per dalt. Rivera, la bolera de Serasol. La deixa Dani per a Rivera, descarrega de bo de braç. De bragueta, León, soltant el braç encara amb força. Els jugadors de Genovés, ai, va a l'escala. Amb l'esquerre, la pot defensar Rivera. Serasol no li ha colpejat, bé toca la tela metàl·lica. Rivera busca llevar-li al mitger de Genovés, no pot. Que allarga moltíssim, la pilota que va al rebot, cau recta. Rivera encara l'ha pogut passar, León de bragueta. Allà li entra Dani. Quina palmada, i Dani més fort, ha tocat el tamborí, així per amunt. Pilota recta, fortíssima, el rebot recte. Encara juga Rivera. Serà sol a l'escala. Rivera recupera la seva posició. La juga recta a la careta. Trenca i el 15 per a Rojos. Que bé, Rivera, ara, com se l'ha jugat. 15, Pere Arroyo, Serasol la buscava. Sí, Serasol no la passa de miracle. Però Rivera se l'ha jugat molt bé. Pareixia que estaven venuts a Rojos en algun moment del 15. Pareixia que en algun moment del 15 estaven venuts a Rojos, però l'han salvat. Rivera recuperant aire. Jugador de Carcaixent. Sí, encara pot ser. Igual que l'han fet uns, podien fer-lo els altres, eh? Federico Ferín. Darrere, Rivera. Rivera, que torna a jugar. Recta, la pilota que va al públic. Trenca. I 15. I el 15. I 15, altra vegada. Rivera, que se l'ha jugat. Se l'ha jugat i l'ha sigut bé. En dues ocasions, i l'ha sigut bé en les dues ocasions. Estem a dos. En les dues ocasions. Hi ha la repetició. Vinga, i se'n va, va la pilota. Topa amb el peu. Serasol encara va a Mireia, però ja no pot arribar. Sí. De moment li ha sigut bé. És una jugada de risc al públic, perquè pot quedar parada. Sí. Però, evidentment, també d'èxit, si passa el que ha passat ara. I deuen d'arriesgar perquè estan fent els shows
del rest, entonces deu de jugar-se-la. Canvia el Dau, Rivera. S'avança Dani, forta. Uf, Jordi uf, ve molt forta. Uf, i 15. 15, Pere Rojos. Atenció. Hem passat. El que pareixia que estava 15, iniquitat. Aval i 30 a favor de Rojos. Que podrien sumar el seu primer joc des del Dau i en quin moment. Selimbar a Sarasol. A diferència del joc anterior que ha trobat de seguida el Palquet, ara no ho ha fet. Demana León la juga de palma fortíssima. S'ha de fer arriba i Dani. Torna a demanar-la León, que sembla estar com si acabava de començar la partida. Allà va Sarasol, la busca. Penjaeta, alta i molla. Se n'entra. Se n'entra i la passa. Dins del Palquet. Rivera i la passada. Dani, que imprimit major força. Toca la tela metàl·lica a la pilota de Sarasol. Altra vegada Dani, es fa rere Sarasol. Només bota. Bo de braç. Buf, de Rivera. Fortíssima, quin rebot. Rebot recte. León Muralla escala. La veia quina partida estan fent. És quatre jugadors, eh? Impressionant. Rivera la juga contra la Muralla. De palma, León. León que no falla cap, eh? Ha de recular Rivera. Si fer el Dau. La juga recta, per mig del trinquet. La palmada de Sarasol, segon. Dani. I ara, i xoc, eh? El joc per a Rojos. Cavallers, increïble. Increïble. 50-55. Increïble. Primer joc dels Rojos des del Dau. Han salvat dos pilotes, Freddy, de Val i Loatre. Sí. Els blaus ho han tingut ahir, però de moment els Rojos es resisteixen. Li posa art a la nit de dilluns. He de dir-te, Freddy, que abans d'entrar he vist el pare de Dani i també a dos aficionats que han vingut de Moncofa, des de Castelló, bons aficionats, i que li diuen al pare Dani, oh, si arribem a 55 a 55, i el pare Dani diu, jo no vull patir tant. Sembla que de moment podríem arribar. Ara el Dau de León. El mateix racó, i no així d'ahir, eh? Sí. León, que li és la pilota per, en l'esquerra per dalt en este final de partida, molt més que al principi. Molt fort. El rest de Genovès, 15 peres blaus, 55-50 a favor de l'equip de Pedreguer. El rebot li pinta a Rivera, la palmada de Sarasol. Dani s'encara directament al parquet. I l'acaba. I acaba el 15. Per la ferida de Miguelín en aquesta ocasió, sí que la lleva a l'esquerra per dalt, ferint la perra aire. I això fa també que si la pot fer, la fa algo menys. Un poc menys el resto de Genovès. A 15. Esquerra per dalt li dona molta força. Està en un moment de xoc increïble i, a més, sobretot és la mà esquerra per dalt. Guanya qui guanya, avui és una partida d'eixes que qualsevol dels dos equips mereixeria estar en la final, eh? Pilotada ai, ai, ai. De Dani, no passa. Ah, no ha tingut sort, la veritat que no ha tingut sort, León, perquè també ha buscat el primer escaló, l'havia jugat molt bé, però la pilota ha quedat parada. Abans, a Rivera, si ha tingut alguna més de sort. 30 i 15, Pere Rojos. 30 i 15. Que podrien empatar a 55. Li trenca la pilota a León, la torna a dificultats, està parada al 6. Sí, ha votat i no ha votat massa bé. Ha rectificat i l'únic que pot fer és tirar a l'escala. Anem a veure Rivera de què és capaç en esta pilota. No va ser fàcil perquè de moment serà sols apujat a la barana. La juga recta amb l'esquerra de León. El bo de braç, perdó, palmada. Ara carrega Sarasol, però que ve Dani, no només a defensa, sinó que carrega moltíssim. Que Dani, quina pilota acaba de tirar dins. Val i 15, Pere Rojos. Ara són els Rojos que tenen dues oportunitats d'empatar a 55 i la loteria de l'últim joc podria arribar. De moment, 50-55, ferint Miguelín. La dreta, se'n va la pilota a l'escala.
a León. Miguelín, que l'ha fet molt bé ara en este xoc. Està parada. S'ha quedat a colpe, se li havia quedat un poc rere. Rivera té l'oportunitat. Ara sí que intentarà fer un globet. Suposa que intentarà jugar-la molt deixada. Des del 8 i mig. Fer blaus, intentar-la... Empatar a 55. Sí, i la xuga prou bé, però encara no acaba, eh? Sarasol, pràcticament de dins del palquet. Carrega el de Benavites. Ara Sarasol busca un gol magnífic, però... Ara la sort no està de cara dels blaus. Sí, no està pintant-lo, la veritat. Perquè això era quinta, però ha tocat el tamborí. Carregava León. Ara Sarasol. Dani. Ara sí, i ara sí. I acabarà el 15. I ara sí, acaba el 15. Igual que 55. 55. Igual que 55. Aplaudiments del públic en peu. Increïble, partida impressionant. Rivera s'ha caminat, però Dani corrent. Això diu molt, també. Sí. Dani ara està com si començara. Després de remuntar el 55-45, s'ha anat corrent de l'altra punta de la canxa, eh? Partida digna. Aplaudiments per a Roger i per a Blau. Partida digna d'una semifinal, Joan. D'una final, però... És que aquestes dues semifinals, aquesta i la de Guadassuar, són com si foren dos finals, perquè són partides que s'ho juguen tot, els quatre millors equips i, bueno, i són els que millors en forma estan. Ja ho hem dit. L'equip que queda fora avui també seria mereixedor. Sí, avui sí. Avui perfectament. Perfectament, els dos. Ho han posat tots els quatre pilotaris i queda el millor. No perguin ara la sintonia de punt 2. 55-55, Joan, se'l passa a la final del circuit Bancaixa, Escala i Corda. I Pedrito, que fa falta en la primera ferida. Sí, primera que li va posar pressió i no podrà estirar tant. Això és que la pilota no està, diguem-nos, els blocs. Sí, la pilota ara està decantant-se un peliu, si és possible, a favor de Rochos. L'ha marcat, Pedro. Ai, ai, la primera... Errada de León. Primera errada. 15 per a Rojos. Ja tenies que no errava una pilota així clara, León. Però ara també la pressió també està influint, eh? S'ho juguen tot. Imperito per davant. Li entra a Rivera. El rebot. Allà va León. Li pega la tela metàl·lica. Dani l'apreta contra la muralla. León recte. El rebot de León. Altra vegada la muralla trenca. I ara sí que els ha pintat. I ara sí que els ha pintat. A 500. Ara els ha tornat el que en cert modo li havia llevat abans. Al final la pilota sempre dona un xat per igual, eh? Sí, sí. Perquè aquesta pilota... I en quin moment? Exacte. En l'últim joc. En l'últim joc, a 500. 55 per 55. Igualtat a tot. Equilibri màxim. Sembla que la primera pilota, crec que està dient el marxador, que la primera pilota sigui bona. Veurem. La primera pilota diu que és bona. Hi ha alguna discussió. Sembla que la primera pilota és bona. Esa que pensàvem que era falta de Pedrito, no ha sigut falta, és bona. I passaria a ser un... 30. 30 neta seria. 30 neta. A veure... Des de la nostra posició no podem veure el marcador. Ahí veiem el marcador. Hi ha alguna confusió. 30 i 15, veurem. 30 i 15, veurem a 500. Però si et queden les coses com havien dit, a 500. Una confusió. L'atenció també està allà en els jutges, en el públic. Està jugant-se molt. Canana demana tranquil·litat. Pareix que ja està clar. A veure, va canar la cara. 30 i 15, blau. A veure què és el que decidís. 30 i 15, blau. I 15 a favor dels blaus. 30 i 15 a favor dels blaus. Ara sí que és definitiu. El marxador ha anat canant a dir-li a l'encarregat del marcador. Ja ho han pogut veure vostès. 30 i 15 als blaus. Rebombori en el trinquet. Estem en l'últim joc de la primera semifinal. Evidentment hi ha tensió a l'ambient. Moments que es poden tallar en un gabinet. Perim Pedrito.
La deixa passar. Sarasol quasi li pega el cop a la jugada de Bragueta, sí. León a l'aire. Sarasol, li entra Dani. Allà va Sarasol. Bé, va jugar contra la muralla del públic. Rivera. Uf, de Rivera, volera. Quina volea jugar ara. La telemetàl·lica. Quina volea jugar Rivera, eh? Quina volea jugar Rivera. Quin com ha trencat aquesta pilota. Sí, anava fortíssima, és que anava Rivera molt Dani, enrotllada, eh? Animant-se, el braç creuat per a León. Li hagi esquitada de la paret. És que anava corregudíssima demà, anava totalment rodada, eh? Ahí ven com corre la pilota. I com és? Sí, com roda, perquè anava correguda demà. La tela li ha donat més efecte encara i els efectes compten molt, eh? Estem a dos. El Dau de Rivera. Molt bé el Dau de Rivera. De Palma a León. Allà va Dani, apretant-la moltíssim. Ai, ai, supera. Molt bé, León, el rebot de León. Li entra de voler a Rivera, toca la tela metàl·lica. Es fa rere Sarasol. La juga Penjeta i Molla. Dani. La volea de Sarasol, arrimada muralla de Palma Rivera. La pilota que va a l'escala. El 8 està parada. I estarà parada al 8 i mig. Està parada al 8. La pilota que està parada al 8. Ai, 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 deixi recta escapat. La pilota a León. Com si fes el dalt, però vol avançar Rivera, va bé molt forta. L'alça un pan de terra. El ref de Genovés, el de Benavites, apreta contra la muralla. Sarasol, jugant-la cap al rest. El de Carcassé, Gran Via. El públic està parat al 6. A dos estem. No León té més, pilota al 6. Això és el millor somni de qualsevol aficionat, no? Abans d'una partida. Diu que arriben a 55 i que l'últim jo m'estigui igualat. Sí, sí. I que guanya el millor. Partida... increïble. A veure, León, per quina opció opta? Si recta o forta, recta sí. I forta. Però 15. 15, peres blaus. Vali 30. Tercera oportunitat que té l'equip de Pedreguer. De 15 per a partida i per a final. A la ferida, Pedrito. Per darrere, i juga Rivera, de Palma, Sarasol, ha tocat la tela metàl·lica, ha trencat la pilota, ha de córrer Dani, la juga de Bodebras, el rebot recte que li ve a León, l'alça per aquí, la pilota que anava pel quí, la torna i encara la passa Rivera, eh? Encara passat, Sarasol la volia penjar al pel quí, se li ha anat, quina pilota ha salvat Rivera, ha jugat la muralla, allà va el rebot, León altra vegada encarant-se al pel quí. Toca en la muralleta, Rivera, la juga Rivera. Vegada, eh? No volen que acabi la partida, Sarasol no la pot tirar a la careta. La pilotada fortíssima. I 15, 15 de Rochos. De Sarasol, 15. Estem a dos. Hi ha hagut dos pilotades, que eren pràcticament 15. Que increïble, Rivera, eh? Com ha tret allí. Amb geni, en dos ocasions, no sé eh? En què que ha pogut tornar la pilota. I Sarasol l'ha tinguda, però no ha pogut acabar. Ahí veiem León fent-se extrem. Rivera la demana. Ahir la segona aquesta rebot. Se la juga. Se la trau de dins perquè un palpit molt xicotet. I ahir la té bona Sarasol per sí, acabar. Sí, vol acabar-la i si li escapa mira, la mà. Ahir vem la cara sí. Que fa. I ahir ja li dona un poquet i la baixa molt, eh? Hem vist el gest contrariat. Quasi sí. La torna i l'he pegat un espectador. Estem a dos. Hem vist el gest contrariat de Sarasol perquè l'ha tinguda molt bona per enviar-la al palquet. Aplica en un moment, la partida està sent llarguíssima. I era dos 15 hores de partida. De final. Sí. Estem a dos. I els rojos que han salvat 4 pilotes de partida. Ferín Pedrito. Li entra per davant. Rivera, pilota molt llarga, va al rebot a colp. Es situa a León, la juga recta. Fortíssima, eh? Només bota. Allà va de Palma, manronant-la. Sarasol, el bo de braç. La pilota que passa. I passa per un dit. I 15. Ha fet força Sarasol amb el cap. Passa per un dit i 15. I la tanca altra vegada vol 30 penes blaus. Cinquena pilota. Hem vist el gest, no sé si ho veieu repetit. Ahir veiem Dani com molt, li pega. Eh? I quan Sarasol li pega fa força ell mateixa. Sí. Ell fa... Ell no sé que no ha arribat, però ell fa força... I la tanca totalment. Fa força en el coll per a què passa, perquè ha passat i llepant la corda. Li entra per dalt Rivera. El rebot recte per a León, que busca el palquet. Rivera, pràcticament des de dins, avança Sarasol, la juga penjadeta. I ara sí, ara sí, ara sí. Acaba la partida. Victòria. Quina partida, quina partida. 60 per 55 a favor de León.
I Sarasol, espectacular. Escoixins a l'aire. Quin espectacle, senyores i senyors. Això, Freddy, és meravellós per a la pilota. Una barbaritat, no es podem anar més. Quina partida han fet estos quatre jugadors, Els quatre podien haver guanyat perfectament qualsevol dels quatre. Han guanyat els blaus, enhorabona els blaus, però quina partida, i com tu molt bé dius, quin espectacle per a la pilota. Això fa ficció totalment. Només podem que felicitar als quatre jugadors. Tots es mereixien avui estar en la final. Com es sol dir en l'esport, només pot passar un. En este cas ha estat León i Sarasol segon. Quin mèrit, quina partida. 60-55. Estaran en Pelayo el pròxim dia 13 i jugaran o bé contra Cervera, Boro i Oñate, contra Mesquita, Tato i Canari, que serà la semifinal que veurem la setmana que ve també en punt 2 des del trinquet de Guadassuar. Veiem la gent abandonant el trinquet.